Faré dues preguntes i dos pregs jo mateixa. La primera pregunta seria: a Cornellà disposem de 3 mercats municipals, Sant Ildefons, Marsans i Centre, i des que es va fer l'adjudicació de les parades al mercat de Sant Ildefons el 2022 van quedar sense ocupar moltes de les parades i dels altres 2 mercats cada cop n'hi ha més de buides. Preguntem, quan acaba la concessió del Mercat Marsans i Mercat Centre, en quines condicions es plantegen les licitacions, quantes parades hi ha buides actualment a cada mercat municipal i quantes peticions per ocupar una parada no s'han formalitzat en els últims 3 anys i per quin motiu? La següent és una conjunció entre pregunta i prec. Al ple del 30 de juny del 2016 es va aprovar una moció per la instal·lació d'un sistema de pagament dels aparcaments a través dels mòbils de les zones blaves, i l'acord segon deia fer un estudi del tràmit legal per unificar els horaris de tarificació de la zona blava a Cornellà, no creant discriminació als barris i aplicar la gratuïtat de la zona blava els dissabtes a la tarda a tot Cornellà. Aquesta unificació dels horaris no es podia realitzar fins que finalitzés la concessió en vigor i es formalitzés la següent. A principis del 2020, segons se'ns va informar, el 2022 encara no s'havia aplicat, vam tornar a fer la pregunta al ple i l'alcalde va respondre que la concessió acabava el 2022 i que el 2023 gestionaria la zona blava a l'Ajuntament. A dia d'avui encara no s'ha fet efectiu. Per tant, preguntem quan finalitza la concessió de la gestió de la zona blava i en quin procés estan els tràmits perquè l'Ajuntament en porti la gestió. I preguem que s'apliqui la gratuïtat, tal com es va establir, de la zona blava els dissabtes a la tarda, que s'unifiquin els horaris de pagament i que es pugui pagar mitjançant l'APP AMB Mobilitat que incorpora tots els municipis de l'àrea metropolitana. I l'últim prec, que és aproximadament des del mes de febrer d'aquest any, hi ha un dron que sobrevola per sobre de l'estació de la Renfe, que en ocasions hi és de dia i de nit. El soroll que ocasiona és bastant considerable i encara se sent més en funció del vent que fa, causant molèsties als veïns i veïnes de la zona. Més enllà del desconeixement del per què d'aquest dron, de quina és la seva tasca i funció i entenent que disposa dels permisos corresponents, pregaríem que es fes un estudi de sonometria per comprovar si compleix els límits i que redueixi el seu funcionament per reduir les molèsties als veïns. Gràcies.